I no és el final, però sí que arriba la darrera part del nostre programa i és hora de degustar unes postres. Avui, en Toni Navarro, des de Sant Cervera, a Mallorca, ens ha preparat unes postres que despertaran tots els nostres sentits. Un semifred de cafè en salsa de tofe i cruixent de ametlles. Semifred de cafè amb salsa tofi i cruixent d'ametlla. Ingredients: semifred de cafè, 250 grams de nata, 15 grams de pasta de cafè o concentrat de cafè, 15 grams de licor de cafè, 15 grams de sucre, cobertura de xocolata, mantega. Ingredients de la salsa de tofi: 50 grams de sucre, 150 grams de nata. Ingredients: cruixent d'ametlles, 100 grams de sucre, 25 grams de farina, 50 grams d'ametlla filets, 40 grams de suc de taronja, 50 grams de mantega. Per fer semifred de cafè, posam la crema de llet, que estigui ben freda perquè munti bé. El licor de cafè. Concentrat de cafè. I el sucre. Vale, sentirà que necessitem és quan ens queda aferrat a la varilla. Si no teniu aquest tipus de material, que se compra a tendes especialitzades per pastisseria, podeu fer servir qualsevol tipus de motlle que tingueu per la vostra, bé sigui una tassa o una planera, però antes li posareu aquest paper, el paper film que tenim nosaltres, i l'hem d'omplir d'aigua perquè se mos aferri a les parets. Hem de pitjar perquè mos quedi ben ple. Bé, ara ens ajuda d'una espàtula, i ara me'n sobrant, que mos quedi clar. Una vegada que ho tenim així, ho podem ficar en el congelador una horeta. Ara, per acompanyar el postre, farem una salsa de tofi. Posarem el sucre a cremar. Que ara ja més o menys està bé per tirant la crema de llet. A poc a poc. I ara, si això que és important, quan ho tenim, li hem de posar paper de plàstic, però que faci contacte, a fi que no mos faci crostera. Que ho toqui. I ho deixem a refredar perquè mos agafi cos. Bé, ara l'acompanyament de semifred de cafè serà un cruixent de ametlla, i que per fer-ho, amb un peló de patates, agafarem el que és la clova de la taronja i la tallarem molt fina. Una vegada que tenim això té de prim, l'escaldarem, traieu-li la grura que té. I podem afegir el resta d'ingredients, sucre, la farina, la ametlla, el suc de taronja, la mantequilla, que la fondrem un poc en el microones. Una vegada la mantequilla fusa, l'afegim i ho remenem tot bé. La deixem reposar una miqueta, que agafi una miqueta de cos. Ara mos ajudarem amb unes cueretes per fer-li
no n'hem de posar molt perquè això s'escampa. Posant per poder en el forn i li posem uns pesos perquè el ventador del forn no m'aixequi la fuga. Passat els 8 minuts, més o menys, els treu i les deixem refredar a la nostra taula. Bueno, ara farem una salsa de xocolata, una cobertura per cobrir el postre. Posarem la mantequilla i la cobertura. I ho fondrem en el microones. Això mos fa una salsa de xocolata ben brillant. Ja hem tret del congelador, que ha estat una hora a semifred. Li posam la salsa de xocolata. La salsa de tofi, que ja té la densitat que cercam. Li posam el cruixent de malla. Una decoració de romaní. I un toc de color. Bé, això és el semifred de cafè amb salsa de tofi i cruixent de malla. Espero que vos animeu a provar-lo a fer, és fàcil i el resultat és molt bo. Espero que vos agradi, gràcies. I segur que deixeu bocabadats en els vostres convidats. I després de sopar avui, com cada dijous aquesta casa us ofereix, el programa Web Com Anam. Avui coneixerem uns joves imitadors d'Antoni Ballador molt simpàtics. També anirem a collir maduixes, flors de carabassí i cactus. No us ho perdeu avui a partir de les 9:30.